l'edat no està amb el físic, sinó que l'edat està amb l'esperit. Si l'esperit és jove, ets jove, entens? Amb un avantatge, que aquest esperit jove té una experiència notable dels anys que ha viscut, no? I els anys que li queden per viure. O sigui, aquesta és una gran idea que jo estic convençudíssim de que serà un gran èxit. Volem crear un àmbit, un ambient, una actitud d'integració de grup, de conèixer, de treballar en equip, que ajudi després a fomentar tots els continguts que volem donar. La qualitat de vida està en aprendre, en conèixer, en tenir el cervell actiu, en tenir ganes de fer coses, il·lusió. Jo crec que el que és important és que tinguin aquesta inquietud cultural, aquesta inquietud per aprendre, i de fet és cultura general, no? Quan parlem d'art, quan parlem de música, teatre, cinema, quan parlem d'història, tot això és interessant perquè nodreix el coneixement de la gent, no? A molts nivells. L'educació sempre canvia. Canvia la gent jove, canvia els xiquets i canvia la gent major. L'educació és un procés d'evolució personal. Si un té 65 anys, en la societat que afortunadament ens ha tocat viure, té per davant 20-25 anys de la seva vida, no? En sèrio? Vols matar el temps 25 anys de la teua vida? Sense tindre objectius xulos que fer? Sense generar nous grups d'amics? Sense generar noves expectatives? L'oportunitat de la universitat és tot això, no? Pues ara canviarem també l'estereotip de la universitat és només per a la gent jove, no? Bueno, la universitat és per formar-te contínuament, no? Yo puedo aspirar a ser joven, pero tengo 85 años y medio. Pero lo que no puede ser es que sea viejo por dentro. Es decir, oye, venga, me voy a lanzar a esto. Y si me piden que escriba una cosa, la voy a escribir. Y además voy a pedir que me den un plazo y se lo voy a cumplir. El hacer cosas, intentar hacerlas bien, eso al final dice, es que ese tío es joven. Es que ha cumplido 90 años, sí, pero es joven. Yo te digo, me parece que una cosa como esto es que te cambia la vida. Y te cambia la vida, repito, a ti y a los que te rodean.